Des de finals del segle XIX, l'Eudald Canivell es va convertir segurament en la persona més sol·licitada en el món de la impremta i en el món de les arts del llibre de Barcelona i de tota Catalunya. Doncs tots els consideraven com la persona que més sabia del tema. Fins i tot li van arribar a dir que era el príncep de la noografia, perquè qualsevol tipus d'impressió de bibliòfil que es fes, qualsevol tipus de publicació, doncs sempre s'havia de consultar a Canivell, que era el gran mestre. Canivell, ja des del 1886-87, va començar a alternar la seva tasca de tipògraf. Ell treballava en la impremta de l'acadèmia, després ja parlaré d'ella, i ell era el conductor de la màquina d'impressió. Ell era un conductor, eren els treballadors més especialitzats de la impremta i els que més diners guanyaven. Aleshores, ell, a part de treballar en l'acadèmia, va començar a guanyar-se també la vida com a dibuixant. Podreu veure després una primera vitrina en la qual hi ha diferents dibuixos de Canivell, dibuixos que els feia a canvi de diners. Ja veureu que són uns dibuixos, per exemple, va il·lustrar la guia del peluquero, que era una guia de 3 toms en el qual ell va dibuixar els pentinats, la història dels pentinats de totes les èpoques. Va fer també el catàleg d'una armeria, i ell dibuixava les armes. Després també dibuixava, com ja hem explicat abans, en el productor i sobretot a la tramuntana. La tramuntana, sobretot cada vegada que hi havia un número extraordinari, doncs ell es lluïa molt en la ploma. Bé, a part de dibuixant, Canivell també tenia un gran interès per la formació professional. Per la formació professional en el món de les arts gràfiques, de la tipografia. Ell en els seus articles sempre explicava que els aprenents, a part d'aprendre la professió en el taller, havien d'anar a escola, havien d'anar a formar-se professionalment. I ell ho argumentava dient que no volia que li passessin com havia passat amb ell, que als 12 anys el van tirar de qualsevol manera d'un taller i va haver de patir tota l'explotació i els excessos que feien els mestres operaris dels aprenents. Aleshores, ell no va parar fins que va aconseguir que els empresaris de les arts gràfiques de Barcelona financessin una escola professional. Va ser el fundador de l'Institut Català de les Arts del Llibre, que tenia com a objectiu això, fer una escola professional. Tal com us deia abans, qui és el president del primer institut? Un personatge conegut, que és Josep Lluís Pellicer, que era un dibuixant i un pintor important de l'època. Qui era el secretari? Qui va redactar els estatuts? Qui va organitzar la revista gràfica, que era l'òrgan de premsa de l'institut? Doncs en Canivell. També va ser Canivell el que, quan es va obrir l'escola es va obrir el 1906, aleshores, per commemorar l'obertura de l'escola, van decidir que en els tallers de l'escola els aprenents imprimissin un exemplar especial, un llibre especial. I aleshores van imprimir la gramàtica de mates. La gramàtica de mates, en aquell moment, creien que era el llibre més antic que s'havia imprès en una impremta en Espanya. Després va demostrar que no, que hi ha altres llibres més antics, però en aquells moments es pensava això. I aleshores, en la impremta de l'institut, els aprenents, sota la direcció de Canivell, van fer aquest llibre, que després el podeu veure. Com tots els homes cultes de l'època, tenia una gran passió per Cervantes i especialment sobre el Quixot. Aleshores, ell va entrar en contacte amb els cervantistes més importants del país, amb els principals col·leccionistes. Per exemple, aquí a Catalunya el personatge més important era Isidre Bonsoms. Isidre Bonsoms era un cervantista i un col·leccionista, una persona que tenia molts diners i que li va comprar a un altre col·leccionista que es diu Leopold Rius una col·lecció fantàstica, enorme, d'obres de Cervantes i del Quixot, que és la que avui en dia es pot veure a la Biblioteca de Catalunya. A la Biblioteca de Catalunya hi ha un gabinet especialitzat en Cervantes, que és dels millors del món. Aquestes obres són les obres que va cedir l'Isidre Bonsoms.
Doncs bé, Isidre Bonson va contractar moltes vegades a Canivell perquè fes estudis sobre el Quixot i sobre Cervantes. Per exemple, doncs, Canivell va ser el que va organitzar tota la col·lecció de Leopold Rius sota la supervisió de Marcelino Menéndez Pelayo, que era el gran cervantista de l'època, va ser el que va organitzar aquesta col·lecció. Quan l'Isidre Bonson se'n va anar a viure a Valldemossa, que li va empaquetar tots els llibres i els va enviar cap a Valldemossa i va acompanyar l'expedició dels llibres, va ser precisament Canivell. I ell també després va fer molts articles relacionats amb temes del Quixot. Per exemple, té un article que és important, en el qual ell especula sobre quina va ser la llibreria, la imprenta, que va visitar Cervantes quan va estar a Barcelona. En el Quixot, Cervantes explica que el Quixot va venir a Barcelona i va visitar una imprenta. Llavors ell fa els seus estudis, perquè clar, Canivell era molt estudiós i va arribar a la conclusió de quina era la imprenta que va visitar Cervantes. Una de les meravelles que va fer possible en el món de la tipografia Canivell va ser la impressió del Quixot en uns llibres que les pàgines eren de suro. En Sant Feliu de Guíxols hi havia, igual que en Palafrugell, una indústria del suro molt important, doncs hi havia un impressor que es deia Viadé, i això ja era a principis del segle XX, que va contactar amb Canivell perquè ell fos el director de l'obra, el director tipogràfic. Aleshores, Canivell va escriure la introducció i va cuidar de tota la presentació de l'obra i es va imprimir en pàgines de suro. I això és una meravella. Hi ha un original, aquí no el tenim, aquí hi ha unes fotografies. En la Biblioteca de Catalunya hi ha un original. També hi ha un original a Madrid, a Sevilla, al Museu de Gutenberg de Maguncia, al British Museum. És una meravella. I si busqueu per internet en aquestes pàgines de llibres antics, veureu que avui en dia es troba, però valen una fortuna.